La coalició Junts per Mislata es presenta a les eleccions per primera vegada al nostre municipi, però ho fa amb un candidat conegut que fa quatre anys va encapçalar les llistes de compromís per Mislata. Dos formacions valencianistes, Esquerra Nacionalista Valenciana i República Valenciana Partit Europeu Valencià, juntament amb els ecologistes de Verdes Ecopacifistes i gent independent, formen una coalició asseguren que porten en el seu programa electoral 30 propostes que altres partits no contemplen. No podem estar i perpetuar-nos sempre amb el problema del finançament. No avançarem mai com a país. No tindrem mai cohesió social. Les nostres empreses seran cada vegada més xicotetes i no podran competir ni a nivell estatal, ni a nivell europeu, ni a nivell mundial. Els problemes que ha comportat la supressió de les gínies de la MT i el carril bici també preocupen a la formació, que no entén com els servicis de transport de l'àrea metropolitana de València no funcionen per qüestions purament polítiques. Que el carril bici siga compartit i puguem els usuaris pujar en la bicicleta a Mislata i anar i deixar-la en qualsevol pàrquing de bicicleta pública de València. No podem permetre-ho. De lo local a lo global, Baix este lema, la coalició Junts també aposta per potenciar la mitjana i menuda empresa, ajudant a crear un teixit comercial on el comerç de proximitat no siga desplaçat per l'activitat de les grans superfícies. El que estem fent és condemnant a mort el comerç de proximitat. Des de l'Ajuntament de Mislata s'ha de dir alt i clar que estem en contra de les zones de gran afluència turística. Donarem suport a les plataformes en defensa del comerç i a les associacions de comerciants que són les que verdaderament saben quines polítiques necessiten des dels ajuntaments. Altre dels eixos del programa de la formació és la qüestió de la transparència i l'accés a la informació com a pilar bàsic de la democràcia, per tal d'evitar pràctiques dubtoses i fent que els interessos generals dels mislaters siguen els que isquen guanyant. Nosaltres volem, en primer lloc, que els plenaris de l'Ajuntament es graven i s'emitisquen. S'ha de saber què és el que es diu en una junta de govern local. S'ha de saber què és el que es diu en les comissions, en les àrees. Sense transparència no podrem mai deixar fora de les institucions la corrupció. És condició sine qua non. Per tant, des de Coalició Junts, al 100% amb la transparència institucional. Amb este ventall de propostes, la coalició Junts per Mislata es presenta a les eleccions del proper 24 de maig, amb el convenciment de ser una opció necessària per al municipi.